mesures. Celebrem que finalment es formalitzi l'adhesió a la xarxa de ciutats que caminen en compliment de l'acord aprovat el 2017 a proposta del Comú de Lleida, que reclamava que s'accelerin els canvis en la mobilitat per donar prioritat als vianants. L'adhesió a la xarxa s'ha de traduir en l'aplicació de les mesures que el Comú de Lleida fa temps que es ve reclamant i que el regidor de mobilitat s'ha negat a implementar fins al moment. Des del gener del 2020 el govern té sobre la taula un paquet de mesures que estan plenament alineades amb el principi de la xarxa de ciutats que caminen, que són de baix cost, però que la regidoria de mobilitat no ha volgut desenvolupar. La reducció de la velocitat de la circulació dels cotxes de forma extensiva a totes les vies de la ciutat, sense excepcions, la declaració de zona preferent de mobilitat sostenible en zones on predominen les voreres estretes, l'ampliació de voreres de carrers estratègics, l'adequació de la freqüència semafòrica per prioritzar el pas de vianants o la creació de zones d'aparcament i estacionament són algunes d'aquestes mesures que té el govern sobre la taula del 2020 i que no ha volgut desenvolupar. El Comú de Lleida ve presentant esmenes a l'ordenança de mobilitat que no van ser acceptades pel govern en un primer moment, que figuren els compromisos de la xarxa que caminen, la eliminació d'aparcaments de vehicles a menys de 1,5 metres del pas de vianants per seguretat viària, en una ciutat on encara patim atropellaments, molts, masses atropellaments. Totes aquestes mesures responen als compromisos que assumeixen les ciutats adherides a la xarxa, així que esperem que el regidor Castro sigui més coherent que fins ara ho ha estat amb els compromisos del pacte d'entesa i es tiri endavant sense perdre més temps. També vull recordar que el 28 de desembre es va aprovar el reglament de la zona de baixes emissions, que respirem un aire il·legal, portem 35 dies per sobre de 50 micrograms per metre quadrat de PM10, supera el 200% les recomanacions de l'OMS i encara no tenim previsió de la implantació de les zones de baixes emissions, que és un problema de mobilitat evident, és un problema d'entendre els conceptes de les ciutats del present, ja no diria del futur, que estan adoptant desenes i desenes de ciutats. És un problema de realment passar de les paraules als fets i d'aconseguir que tinguem una ciutat amable, que tinguem una ciutat que té les característiques per a poder ser-ho i que no s'ha fet res durant aquest temps per aconseguir millorar ni la mobilitat, ni millorar la pacificació de carrers, ni aconseguir que caminar per les ciutats sigui més agradable, sigui més fàcil. Esperem que aquesta adhesió sigui un punt d'inflexió i que les paraules que ha expressat abans el senyor Castro es desenvolupin certament. Moltes gràcies.